Palma se suma al Dia Europeu sense cotxes. En aquesta ocasió els socialistes han volgut ser valents, com sempre som en les polítiques de mobilitat, i en aquest cas el que farem és no deixar aparcar a totes les zones de Palma, a la qual cosa esperant que hi hagi una reducció important del trànsit a la ciutat i oferim unes alternatives de mobilitat sostenible. Els aparcaments dissuasoris els posam gratuïts, a més regalant bitllets d'anada i tornada amb autobús, i després farem una sèrie també de línies de l'MT gratuïtes i juntament amb el metro i el tren que ofereixen el govern de les Illes Balears fem un pack de mobilitat sostenible, un pack d'alternatives en el cotxe privat per poder convertir veritablement el dia 22 de setembre en un dia sense cotxes també a la ciutat de Palma.